Són els integrants de la delegació de Florida dels Estats Units que aquesta setmana han visitat diversos municipis del Vallès Oriental. La comitiva ha arribat primer a Granollers, on ha participat a la jornada Building the Bridge, construint el pont. I és que la delegació prové del comtat de Manatee-Sarasota, a la perifèria de Miami, l'equivalent al cinturó metropolità de Barcelona. Perquè no surten de Barcelona, i crec que és important que aquestes delegacions que van a Barcelona sortin de Barcelona i vegin el teixit industrial, el que és la Catalunya de veritat. First of all, we wanted to learn about your country and Catalonia. We also are interested in cultivating business relationships for companies here that might be interested in doing business in our community and the other way around from our community here. So we look forward to cultivating a great relationship going forward and are excited to see what kind of opportunities present themselves. Per això, després de visitar l'Ajuntament, la delegació nord-americana ha intercanviat experiències i targetes amb empresaris vallesans a Can Muntanyola en un acte convocat pel bufet d'advocats Peralta Tallolano i l'Ajuntament de Granollers. Al vespre, la comitiva ha seguit amb la seva ruta fins a les Franqueses del Vallès. Igual que Granollers, aquí també s'ha presentat al municipi diversos empresaris locals als convidats, així com projectes de futur, com l'imminent centre de tecnificació de natació sincronitzada que es construirà al sector N. Negocis a banda, el viatge també està servint als membres de la delegació per descobrir uns entorns i una cultura encara no prou coneguda. This is my first visit here and I'm absolutely amazed at what a beautiful, beautiful place this is. We're here in the area for 3 more days and I do not want to go back. It's absolutely gorgeous. You have wonderful people here. The food is fantastic and we've had just the best time we could have ever imagined. El projecte Building the Bridge no acaba aquí. Més endavant està prevista la visita d'una delegació catalana a Florida per estrènyer encara més els vincles entre aquest territori i la comarca.